Idò, esperant que els escoltin en aquests veïnats. I mireu, perquè aquestes no són imatges antigues. Ha tornat a passar. Han tornat a arrabassar els arbres sembrats al parc de la Riera de Palma. És la tercera vegada que passa. Anem en directe cap allà, està el Simó. Els veïnats estan cansats de l'incivisme d'alguns i que no es faci res per evitar que això torni a passar. Està el demanen policia allà in situ, sempre, a totes hores, no? Sí, efectivament, i és que no s'ho expliquen com, és que no una, ni dos, ni tres, sinó més vegades han pogut comptar des de l'any 2022 que això passa, que ve qualcú i arrabassa aquests arbres d'aquí. Ara mateix veureu vosaltres els forats que queden. I mireu, saludam en Salvador Maimó, que és el president de l'Associació de Veïnats aquí d'Esfortí. Salvador, què tal? Bones tardes. Bones tardes. Bueno, un altre pic ha tornat a passar. Un altre pic, nosaltres estem com impotents de veure que això pues, és successiu. Es que de setmanes pues, se munta aquí un pot de botellot i hi ha joves, o no sé, vàndals, jo diria vàndals, que no tenen res més que fer que destrossar aquests arbres que molt de veïnats en el seu moment varen plantar i que tot volem aquesta falca verda en el torrent de la Riera. I això com ho deuen fer? Perquè, clar, el parc tanca els vespres, no? Ara en l'hivern no sé quin és l'horari. Entren, ho fan, com creieu que passa? Bueno, aquest parc realment té accessibilitat. Ho tanquen en l'hivern a les 10 del vespre, però sempre hi ha qualcun racó que poden entrar aquí a fer el que volen. No tot l'únic que demanem a l'Ajuntament que posin més vigilància, que s'hi pot posar unes càmeres o uns sensors, que quan un pues, passi per aquí, quan està tancat, s'il·lumini i al manco pot saber que hi ha una persona aquí de dins que o se passeja, però si fa destrosses, pues, tot d'una, pues, que qualcú pugui venir a veure que no ho fa. De fet, ja fa estona que teniu converses amb l'Ajuntament, us varen dir que col·locarien càmeres, però de moment encara no han aparegut. Nosaltres, bé, en el regidor de Seguretat Ciutadana, l'altre dia també li vaig enviar un WhatsApp dient que el que havia passat un altre pic, i ell va dir que miraria de posar càmeres. Nosaltres ho veiem, podria ser una medida efectiva per evitar un poc que aquests vàndals pues, cada cap de setmana o cada 15 dies pues, ens feien una destrossa d'arbres, arbres que tots han lluitat perquè a unes festes la nostra lluita, el nostre lema va ser volem arbres en el parc de la Riera. Quan s'aconsegueix això i veure que aquest vàndal pues, venen aquí i destrossen, pues, a tot mos afecta. Hem de dir, Salvador, que aquí estem veient un altre forat, però més enllà, quatre arbres més, fa un meset només, també es varen arrabassar i l'Ajuntament els ha tornat a plantar. Serà el modus operandi que tindran de moment. No varen ser quatre, varen ser una dotzena. Fixa't tu, ja m'he quedat curta. Sí, una dotzena, que són els que estan plantant més cap allà, que les van arrabassar tots, no les destrossen, les arrabassen i les deixen allà tirats. Però sí, una dotzena. I per el 2022 també van arrabassar uns altres que... Més lluny. Però sí, és una cosa que els jardiners ja m'ho van dir que això és contínua. No? Nosaltres som, quan un veïnat se passeja, mos envia fotos i mos diu ha passat això. I nosaltres pues, som insistents i comentam obertament què se pot fer per donar o solventar aquest tema de destrucció que mos estan fent i quines parts de la Riera. I de Salvador, moltíssimes gràcies. Aquí en els 5 dies vos seguirem escoltant sempre. Esperam que aquests veïnats no se sentin més impotents. Aquesta és la definició que tenen i també que no els hi torni a passar un altre episodi com aquest. Seguirem molt pendents dels actes vandàlics que passen aquí, en el parc de la Riera.